Molt bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut al debat sobre economia comarcal que organitza la CEP, l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, que té 350 empreses associades a la nostra comarca. Primerament, volem agrair la seva presència als representants que els partits polítics han designat per parlar de l'economia comarcal. Com tots ja sabeu, el proper diumenge 22 de maig hi ha unes eleccions als ajuntaments per escollir quins volen que siguin els nostres representants polítics. Estic segur que a cada municipi hi ha molts temes a debatre entre els seus ciutadans i també que hi ha moltes i diverses opinions sobre cadascun dels temes. Però si hi ha un tema que és comú a tots els municipis de la nostra comarca, aquest és la crisi econòmica que estem patint en els darrers 3 anys. Als empresaris ens va semblar que era necessari organitzar un debat d'economia comarcal, centrat sobretot en l'economia real i possible, ja que el principal problema que té la comarca, al igual que la resta de Catalunya, és que li funcioni la seva economia, que hi hagi activitat econòmica, que hi hagi empresaris que vulguin crear llocs de treball i contractar persones desocupades. Segons totes les enquestes realitzades, el que més preocupa a tots els ciutadans és la manca d'ocupació i l'augment imparable de l'atur. I especialment l'atur juvenil, que en el cas dels joves menors de 25 anys està per sobre del 40%. I a curt termini no s'hi veu un final, i això és insostenible. A tots els que estem aquí ens uneix un tema comú. Estimem la nostra terra i la nostra comarca, i volem que sortim de l'actual situació econòmica que estem patint. I ens adonem que tot allò que hem fet fins ara no ha acabat de funcionar i que ens ha portat a l'actual situació, que fa que siguem una de les comarques amb menor activitat econòmica de Catalunya. La nostra reflexió és si tot això que hem fet ens ha portat als resultats actuals, no seria hora que féssim alguna cosa diferent per aconseguir resultats diferents? Creiem que l'única sortida que tenim en un món cada cop més globalitzat és la cooperació. Cooperació entre empresaris, cooperació entre polítics, cooperació entre el sector públic i sector privat. Cadascun per separat pot fer canvis, però seran canvis petits i per sortir de l'actual situació calen canvis profunds i sobretot valents i coratjosos. Si ens unim en un projecte comú, la suma de les nostres energies es multiplicarà i els canvis poden ser importants. I tots hi sortirem guanyant. Potser és hora de centrar-nos en un projecte comú, que ha de ser el projecte de la nostra comarca. Obrint-nos a totes les idees i aportacions que puguin fer per aquest projecte més gran. Primer les hem de concretar i avaluar. I quan estiguem clares, posar-les a la pràctica i, sobretot, passar a l'acció. Creiem, doncs, que és l'única manera per millorar la nostra situació actual. Unir, entre tots, podem fer-ho. Passo ara la paraula al nostre moderador per al debat d'avui, que és en Xavier Gual, que és empresari i soci de la FEP. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit a tothom. Jo la primera cosa que vull dir és que sovint se sent a dir que hi ha escàs interès per la política i veient aquesta sala plena ens sentim una mica optimistes, almenys amb això, perquè almenys les persones que som aquí tenim coses a escoltar o coses a sentir per part dels nostres polítics. Dit això, una cosa que volia dir és que m'han reiterat que sisplau tothom pari els telèfons perquè s'acoplen, aleshores això faria que potser en algun moment no sentissin bé el que les persones que són avui aquí amb nosaltres ens acompanyen. Bé, dit això, els polítics que ens acompanyen avui, com ja ha dit el president de la CEP, ens venen a parlar de dues coses, de la situació econòmica de la comarca, en clau de veure quins són els camins que podem fer. Avui és possible que escoltem què ens proposen, què tenen a dir, què tenen a explicar-nos pels pròxims temps, però també ens interessa saber el com ho farem això, cap a on anirem. Hem de dir també que les persones que ens acompanyen, els polítics que són aquí, són els polítics que han estat designats per cadascuna de la seva
de la seva formació política, és a dir, que representen a cada partit polític que estan avui representats a aquesta taula. Ens acompanya el senyor Juli Gendrau, de Convergència i Unió, la senyora Judit Carreras, del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Ramon Costa, d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Josep Antoni Hernández, d'Iniciativa per Catalunya, el senyor Joan Antoni López, del Partit Popular de Catalunya, i el senyor Oriol Camps, de la candidatura d'Unitat Popular. Hem organitzat aquest debat amb 6 grans blocs, en els quals intentarem saber què és el que pensa cadascuna d'aquestes formacions polítiques. En principi els demanarem que ens expliquin quin és el model que el seu partit polític proposa per a la comarca, segon quines són les seves prioritats. Un tema importantíssim que, com ja ha dit el president de l'ACEPES, ens preocupa a tots i volem que se'n parli a bastament, és la qüestió de l'ocupació, o potser millor dit l'atur, la falta d'ocupació. Parlarem de les infraestructures, parlarem del turisme i també volem parlar de l'eficàcia de les administracions públiques. Si tenim temps, al final tenim un torn de preguntes, que són una sèrie de preguntes que els diferents socis de l'ACEP que els hi ha interessat ens han enviat les seves preguntes per correu electrònic. I si, com dic, si dona temps al final del debat, plantejarem aquestes preguntes als polítics que avui ens acompanyen. Una última cosa, abans de ja anar directament a començar, és que hem preparat un ordre d'intervencions en el que cadascuna de les persones que són aquí tindran l'oportunitat de començar a dir la seva opinió sobre el tema que es planteja. I el primer bloc l'hem ordenat, l'hem organitzat en funció de la representació política que té cadascuna de les formacions que són avui aquí per ordre decreixent. Per tant, serà primer el senyor Gendrau, que parlarà, a continuació parlarà la senyora Carreras, seguirà el senyor Costa, després el senyor Hernández, el senyor López, i en aquesta primera intervenció claurà el senyor Camps, i a partir d'aquí ho anirem fent de forma rotativa. Anem a començar, si els sembla, amb el primer dels temes. El senyor Gendrau té la paraula, com he dit, i és el model econòmic que ens plantegen per a la comarca del Berguedà. Com ha de ser aquest model, en què ha de consistir, qui ha de liderar el projecte econòmic per a la comarca del Berguedà, com ha de funcionar la cooperació pública-privada en aquest àmbit. Com vulgui, senyor Gendrau. Bé, sí. Bona tarda a tothom, gràcies per la invitació i per donar-nos l'oportunitat de debatre, de parlar del tema de l'evolució econòmica, de la preocupació econòmica que en aquests moments tenim a la nostra comarca. Bé, com ho sabeu, no us ho he pas d'explicar bastament perquè també ho hem patit tots. La comarca del Berguedà durant molt temps va estar basada en el que era el tèxtil i la mineria, després va passar a la construcció i ara en aquests moments la crisi el que ens pot fer és poder determinar un canvi de model, un canvi, el que hem de saber aprofitar és aquesta oportunitat que ens dona la crisi i buscar, creiem nosaltres, un model industrial tecnificat i que pugui ser completament complementari amb la indústria turística, el desenvolupament turístic de la nostra comarca. Una indústria innovadora i de qualitat i que, per exemple, en aquest cas, en el cas de la comarca del Berguedà ja s'hi està treballant, com pot ser un campus d'excel·lència, com pot ser un clúster tèxtil sanitari, que en aquests moments ja s'estan assentant les bases i ja ho tenim aquí a casa nostra. També s'ha de buscar un model multisectorial, no hem d'oblidar que a la comarca també hi ha una agricultura, una agroindústria, hi ha uns serveis, un comerç, un turisme, també la construcció, i amb un comú denominador que és el que hem de determinar nosaltres quin ha de ser aquest comú denominador. En el nostre cas, i creiem que una de les coses que poden fer diferenciar el Berguedà de moltes altres comarques és la base de la natura. Aquí es poden fer una implementació d'empreses lligades a l'aprofitament de recursos de la natura, es pot fer un desenvolupament turístic lligat amb la natura, es pot fer tot un seguit de sectors emergents d'aquest nou sector emergent d'energies renovables, de la indústria d'aprofitament energètic, com pot ser hidràulica, solar, biomassa, perquè no eòlica, geotèrmica, doncs tot un seguit d'aquests sectors emergents que crec que també van lligats amb els recursos de la natura.